Davant de tanta barbàrie no puc més que escriure. Escriure el testimoniatge de gratitud a la vida. Aquesta forma d'esclat en què culmina la terra. I no és que deixen de ser bàrbars els que escriuen pel simple fet d'escriure, o que jo mateix també, davant de tanta barbàrie, un bon dia esdevinga bàrbar, sinó que tribals són els bàrbars els que s'oposen a la vida. El temps passat em dol com una absència, com un adeu tossut, com el no res. I em fa estimar que qualsevol presència és un afer banal, sense cap pes. És un afer banal, sense cap pes. El temps present, per contra, és un excés d'indrets i multituds, de concurrència, de bandades febrils que no són més que la maror d'una immensa afluència. I tanmateix el temps que tinc davant, aquell que mai no arriba, és el causant de bona part del dany que m'agullona. Em precipita el pou de la incertesa i sense pau ni calla interna encesa em deixa caure en la foscor pregona. Gràcies. Sovint em sent conjunt i em queda fosques, i en canvi quan l'apague hi veig més clar. No he comprès mai aquestes sorts tan tosques que deuen ser productes de l'atzar. Sovint els nostres morts cauen com mosques. Després de morts els tornem a matar. Aquest temps de dissort passa de rosques. Un àmbit a baix preu el paguem car. Qui sap si aquesta conjuntura estranya no és altra cosa que el cost del present, el benefici fals que mai no es guanya. I malgrat tot, sempre hi ha un component d'esperança i d'estímul que acompanya el magatzem de crèdit de la gent. Moltes gràcies.